En aquest vídeo mirarem de trobar les solucions i el vèrtex quan tenim una paràbola en la forma canònica. Recordeu que la forma canònica és aquesta, ax quadrat més bx més c, d'acord? Per tant, aquí l'única manera de treballar és com si fos una equació de segon grau, sí? On a val 1, b val 5 i c val menys 14. Aleshores, una manera de trobar la solució és aplicar la fórmula. Recordeu la fórmula? Menys b més menys l'arrel quadrada de b quadrat menys 4ac, tot això dividit per 2a. Si apliquem, el contrari de b és menys 5, més menys l'arrel quadrada de 5 al quadrat menys 4ac, 4 per 1 per c, és a dir, menys 14. I tot això dividit per 2 per 1. Aviam, el més interessant aquí és primer fer això d'aquí, perquè si això ja no ens dona positiu, el de dintre de l'arrel, s'ha acabat. Sí? La funció no es pot fer. O sigui, la solució no té solucions. Pot ser que passi això, Llavors, vaig a fer l'arrel. El primer de tot vaig a fer 5 al quadrat menys 4 per 1 per menys 14, i això em dona 81. Això vol dir que sí que té solucions, d'acord? Doncs continuo, sí? Més menys l'arrel de 81. Tot això dividit per 4. Vale, això ara sí que puc continuar. Això és menys 5, més menys l'arrel de 81, que és 9, entre 4, i ara tinc dues solucions. Una, anar cap aquí, que seria menys 5 més 9 dividit entre 4, i l'altra que és anar cap aquí. Menys 5 menys 9 dividit entre 4. Menys 5 més 9 són 4 positius. Entre 4 dona 1. I menys 5 menys 9 són menys 14. Menys 14 entre 4 són menys 7. Per tant, aquí tenim les dues solucions. Truc ràpid per fer això sense la fórmula de segon grau. Les solucions sempre estan d'aquesta manera. B, el coeficient B, sempre serà, donades les solucions, imaginem que les solucions són x1 i x2, sempre serà la suma canviada de signe. I C sempre serà el producte. Llavors, molta atenció, Us heu de trobar que l'equació estigui en grau 1, d'acord? Si no, és més complicat i no us ho recomano. Val? Però quan ho tingueu així, podeu utilitzar això. Per exemple, en aquest cas, dos números que sumats i canviat de signe donen 5. I dos números que multiplicats donen 14. A veure, comprovem, perquè menys 5 més 9. Alguna cosa no hem fet bé, crec, 1 quadrat més 5 per 1 menys 14 no dona... Amb menys 1 no està bé, Aleshores és menys 5 més 9. Aquí està l'errada. 2 per 1 és 2, no 4, Això passa, És bastant típic, que passi. D'acord. Doncs això em dona 2. Per tant, l'equació no estava bé, no estava ben resolta, Em dona 4 entre 2, 2. Ara sí. I això em dona 14 entre 2. Això sí que són menys 7. Ara sí, 7 i 2. Menys 7 i 2.
Ho dic perquè fent-ho d'aquesta manera m'he donat compte que trobar dos números que sumats donen 5, és a dir, el menys 7, fixeu-vos, el 2 i el menys 7, si els sumes, donen menys 5. Canviat de signe, dona la B, 5. I el menys 2 per menys 7 dona menys 14, que és justament la C. És una manera de trobar aquests dos números. Fins aquí el vídeo. Espero haver-vos... Ah, no, encara falta trobar el vèrtex, sí? Ja m'anava a despedir. Aquí teniu això, vale? Llavors, quin és el vèrtex de la paràbola? Bé, el vèrtex de la paràbola, com hem dit, és el punt mig de les solucions. Sí? Si abans hem fet això, sí? No caldria, perquè vol dir que en el menys 2 i en el menys 7 tens els zeros. Sí? En el menys 2, aquí, i en el menys 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, i en el 2 tens els zeros. Per tant, tindràs la x de la paràbola en el punt mig, d'acord? Per tant, la vx, com abans, sumes i divideixes entre 2, d'acord? Si sumes dona menys 5, entre 2, menys 2 i mig, d'acord? Per tant, aquí, menys 2,5. I f de vi, que serà la vi, serà f de menys 2,5. És a dir, canviar per 2,5 a la paràbola. Sí? Llavors fem parèntesis. Menys 2,5 al quadrat més 5 per menys 2,5. Menys 14 ens dona menys 20,25. D'acord? I fins aquí el vídeo. Espero haver-vos ajudat.